com a president de l'Associació Internacional de Patins de Vela, sí que estic molt content evidentment de tenir el Gert i tots els nostres registres de Bèlgica que sempre ens acompanyen, el Jacqui de França, també per primera vegada ha participat a Alemanya en un campionat d'Europa i jo crec que això també ha marcat un precedent. Ja som 4 països participant al campionat d'Europa i això és un tema, jo crec que és un tema que hem d'estar tots molt orgullosos. I després també, com ha dit el Guido, agrair molt al Jordi Pasqual, el president del club, al Jordiet, que són els que han tirat més del carro amb aquesta copa, perquè com ha dit, darrere del taló hi ha molta feina, hi ha moltes hores, moltes il·lusions. Això no s'ha gestat fa un mes o fa 2, ja fa molt de temps que s'està treballant per aquest campionat, crec que ha sigut un èxit. No recordo cap Copa d'Europa amb tanta participació i per tant això vol dir que les coses s'han fet bé, s'han sabut transmetre i jo crec que és el sentiment general de la flota que ha sigut un èxit. Moltes gràcies Jordi i moltes gràcies al Club Vela de Sant Antoni.